almenys hem pogut guanyar, que després dels partits perduts és el que més ens agrada. Guanyar per guanyar, no? No saps guanyar l'últim segon, en aquesta primera teua, quan pareixia complicadíssim, a falta de 4 o 5 minuts que pareixia complicadíssim. Sí, s'han ficat 5 a dalt i nosaltres hem continuat creient, hem defès a tope els dos últims minuts i que res, al final hem pogut guanyar un partit de justar que la veritat és que senta molt bé. Hi ha dies que quan no entra, sobretot en el tir de fora, perquè un dels triples ha sigut, bueno, se mos ha tancat l'aro, però d'una forma espectacular. Sí, hem tingut tirs lliurats, a soles que la veritat és que solen ficar, però bueno, la pilota no volia entrar, però al final sí que ha sigut el bàsquet just de nosaltres i hem pogut guanyar el partit. La victòria és importantíssima perquè torneu a pelear per estar ben posicionats. Sí, és molt important per a nosaltres després dels dos partits perduts, com hem dit, i contra un rival directe que era important guanyar i continuem. Bueno, tu seguisses al nivell i a nivell individual espectacular. Bueno, la veritat és que avui m'ha costat un poquet per el tema de les faltes. No he pogut jugar tot el gust que volia perquè fer faltes al principi, però bueno, estic content per la victòria de l'equip. Per un costat hem fallat algunes coses, però l'arbitratge tampoc avui ha facilitat massa, o s'ha complicat moltíssim. Bueno, l'arbitratge a vegades s'equivoquen per a un equip, a vegades per a un altre, però l'important és continuar ahí i haver fet el partit. Enhorabona. Moltes gràcies.